El primer cop que em vaig sentir la paraula porta a porta i això, vaig pensar, això aquí no funcionarà. Pues el porta a porta es una técnica de movilización masiva que lo que consiste básicamente es en hablar con la gente y escucharla. Convidar-los a participar i convidar-los a imaginar i transformar aquesta ciutat. Com estem massa influïts pel que passa a les televisions i a les xarxes, en aquest espai descobrim una altra realitat. En el porta a porta lo que te encuentras son los matices, lo cotidiano, ¿no? Lo cercano. Evidentment, sempre el primer moment fa por. De no saber què trobaràs darrere la porta. I a poc em van anar com convencent i després de fer la prova encara més. És que el porta a porta el fem cada dia, el fem a la cua del pa, el fem al bar, el fem amb la família. I perquè crec que al final és el medio que tenemos como gente común para llegar a otra gente común. A mi m'ha servit per pujar-me la moral. I tant. I tant que funciona. Ens està enfortint com a organització, ens està donant ànim perquè la gent ens diu no podeu no seguir, jo també vull participar, gràcies per venir. Perquè és un xute d'energia positiva, de tornar a recuperar la il·lusió de la campanya del 2015 i amb el porta a porta ho tornes a aconseguir. Bueno, jo estic molt content, a mi em feia molta falta aquesta energia positiva, poder tornar a viure aquestes bones vibracions.